Finalment, l'anell va ser trobat. Un dia, dos amics estaven pescant en el gran riu. Dóna'm això, Beagle, amic meu. Per què he de fer-ho, Smigol? Perquè és el meu aniversari, amic meu, i ho vull. Ja t'he donat molt més del que podia, amic meu. Jo l'he trobat i pense quedar-me'l. Això creus, eh? Amic meu? Va utilitzar l'anell per a robar i per a descobrir secrets. La seva pròpia gent comença a odiar esta criatura malvada i a anomenar-lo Gollum. Torturat i enfollit per l'anell, s'amagava en coves fosques per davall de les muntanyes boiroses. Però l'anell també es va esbarar del dit de Gollum. I, per casualitat, el va trobar Bilbo durant un dels seus viatges amb els nans. Maleït lladre! Eres un lladre! M'has robat el meu preciós regal d'aniversari! Eres un lladre i t'odiaré per a sempre! I t'odiaré eternament!